Volia presentar el que sou com a col·lectiu, ja que ella creu en el col·lectiu i en la lluita del col·lectiu. Un col·lectiu de gent que n'estic segur no heu vingut només a escoltar algú, una persona qualsevol, sinó que heu vingut aquí a escoltar algú que venint-la a escoltar a ella també participeu d'alguna manera d'una lluita que ens agrupa i que d'alguna manera ens confraternitza. Si és així, que em puc equivocar, però si és així, si no m'equivoco, no se m'acut manera millor de presentar-vos que demanar-vos que cantem una cançó. Una cançó que a hores d'ara ja simbolitza la lluita enfront de la injustícia i contra l'opressor. No voleu cantar? Doncs, disculpeu, Àngela Davis. Senyors, Àngela Davis. Bona tarda a totes i a tots. Per començar, vull dir que és per mi increïble estar aquí en aquests precisos instants, en aquests moments, i vull donar-vos a tots i a totes les gràcies per haver vingut. No sé quina cançó volia que cantéssiu, eh? Quina és la cançó que volies que cantessin? Quina és la cançó? No ho sabeu, tampoc, no. Maybe we'll find out later. Home, potser t'ho dirà més tard i la cantarem. Però molt bé, jo sí que volia donar les gràcies al Centre Cultura Contemporània de Barcelona i també a la casa editorial del meu llibre més recent, que és l'editorial Capitán Swing, per haver-me convidat a passar uns quants dies a Barcelona. Mireu, jo no tenia ni la més remota idea quan vaig acceptar aquesta invitació per venir a Barcelona fa moltíssims, però moltíssims mesos, que Catalunya, que el referèndum català, doncs, faria d'espurna de molts debats, les manifestacions massives, quan vaig arribar ahir al vespre, però no parlarem d'això, oi? No parlarem d'això. I la repressió policial. Però estic encantada de dir que estic aquí com a testimoni en aquest punt d'inflexió tan important a la història de Catalunya on finalment la gent parla sobre el seu dret democràtic a l'autodeterminació. I el que és interessant és que la darrera vegada que vaig venir a aquest país vaig estar a Bilbao i a Sant Sebastià i a Biarritz en relació amb una conferència sobre presoners polítics i en particular una campanya per alliberar Arnaldo Ortegi. Per tant, és bastant interessant que la meva darrera visita va ser al País Basc i ara vinc a Catalunya. Permeteu-me que us digui que estic encantada que l'Arnaldo Otegi ara sigui un home lliure i m'il·lusiona molt poder conèixer-lo personalment. De fet, jo vaig anar a Bilbao amb la intenció de visitar-lo a la presó. I només vaig aconseguir arribar a la porta de la presó. No em varen permetre entrar. No em varen permetre entrar. I vaig notar que ell va escriure un preu.